què és excitar-se? Per mi és percebre el que encara no és, però està a punt de ser. Estic canviant. Jo i la ciutat on visc. Ens estem transformant sense destruir. Ens estem alliberant per poder respirar. Viure. I el nou aire que entra al meu cos el faig servir per demanar viure. Que no és només no morir, sinó viure. Tenir dret al propi temps, al carrer, al plaer. Tenir dret a la nit. Dret a arribar i a quedar-me. Ocupar el meu espai entre identitats i oportunitats. Tenir dret a prendre les grans decisions sobre mi. A desbordar la ciutat i a repensar-la amb mi. L'excitació no s'acaba. El desig no s'acaba. Barcelona i jo ens estem convertint en allò que volem ser. Desig.